Sempre ho diem al nostre programa, tenim molts serveis als nostres hotels que no estan passats pels turistes que visiten i que fan nit en aquells hotels. Són serveis, són possibilitats d'oci, cultura, de gastronomia per nosaltres, pels que som de la ciutat. És el cas del lloc on ens trobem avui. Ens trobem a l'Hotel Renaissance Barcelona Fira i aquí avui s'inaugura una nova exposició de quadres. Estem amb el seu director, que és el Miquel Quintana. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vosaltres avui inaugureu una exposició de quadres que té una vessant molt solidària, perquè és veritat que, com jo deia, moltes vegades ignorem els de Barcelona que els nostres hotels ens ofereixen moltes coses a nosaltres, oi? Correcte. Estem al Renaissance Barcelona Fira, que és un hotel de la cadena Catalonia, i com tu bé deies abans, som una cadena i Catalonia Hotels, un dels seus valors és l'obertura en el lloc on estem, en el nostre entorn i a la societat en general, no? Avui és un element més que porta a aquesta situació, i ho fem mitjançant lligant l'hotel a la cultura i a l'art que ens ha acompanyat i ens ha portat la comissària Adela Beltrán, i estem molt contents perquè a més li hem donat el llaç final i hem convertit aquest acte tan simbòlic, tan bonic i de recolzament, sobretot, als sectors que han patit molt durant la pandèmia, com és el sector del turisme i el sector de l'art i de la cultura en general, doncs li hem ficat el llacet en un moment tan difícil com el que estem vivint a Europa, amb una acció solidària amb Creu Roja, on els ingressos i els donatius que es aconsegueixin de les obres que hi ha exposades aniran destinades a l'acolliment de tants refugiats que hi ha a Europa i que tant ens necessiten ara. A més a més, Catalunya és una cadena de casa, perquè ja fa anys que coneixem i que sabem que Catalunya és una cadena que té hotels arreu, però que és molt d'aquí, és molt made in casa nostra. Total, tenim 70 hotels arreu del món, principalment a Barcelona, però al Caribe, a Madrid, a Sevilla, arreu d'Espanya, a Europa, i vull tornar una mica als valors de Catalunya, de la solidaritat, d'apropar-nos arreu d'on estem, tant al Caribe amb diferents accions com aquí durant la pandèmia. Aquest hotel va arribar a ser hospital durant 3 mesos i mig, hem passat per una pandèmia molt dura, vam obrir el juny i ara ens trobem en tota la crisi de refugiats, i lligant la cultura amb l'hotel i els nostres clients volíem donar aquest caire més solidari, aquest acte. Esteu davant de la Fira de Barcelona, de la Fira de l'Hospitalet, però el cert és que aquest hotel, sobretot per la gent de la zona, que és el maco, pels veïns del barri, ja és un punt de referència, de trobada, de venir, perquè aquí saben que és un nucli d'arribada de refugiats, de participar en campanyes d'ajuda, en temes solidaris de Barcelona. Correcte. Estem molt oberts al barri, i ho haig de dir amb orgull, perquè hem notat com la gent ens estima, i la pandèmia encara ens ha ajudat més a això, no? Tenim un restaurant preciós, que és el restaurant Palmer, a la planta 14, on molta gent de l'Hospitalet, de Cornellà, de Barcelona i de tots els voltants venen habitualment a dinar o a sopar o a fer batejos, actes en família, de tot, no? Som coneguts i la pandèmia ens ha ajudat encara a ser més coneguts al barri. Abans comentàvem que quan vam ser hospital, molta gent del barri ens venia a portar regals, a preguntar-nos si necessitàvem alguna cosa pels malalts. Vam fer unes jornades de Sant Jordi precioses, obertes a l'entorn, i cada cop el nostre objectiu és ser un més, i sobretot en moments difícils com el que hem viscut a la pandèmia o ara a nivell d'Europa i d'Ucraïna i amb tots els refugiats, tenim molt clar que aquí tothom ha de recolzar, tothom ha de portar el seu granet de sorra, i nosaltres ho volem fer. I us explico una anècdota. Durant aquests dies hem acollit aquí famílies refugiades d'Ucraïna. L'última ens van avisar amb poques hores d'antelació abans que arribessin, i ràpidament ens van preguntar què podem fer perquè es sentin còmodes, què podem fer perquè se sentin a casa. I
qüestió de 2 hores, les famílies, veïns, amics, dels empleats, de tota la cadena Catalònia i tal, ens vam trobar aquí amb milers, perquè no exagero si dic milers, de joguets per als nens ucranians, i va tenir un èxit brutal, perquè podien arribar, feien el check-in, els donaven menjar calent, i sobretot els nens els donaven aquest punt més de pobres amb tot el que estan patint, donar-li un punt de normalitat, que se'n poguessin portar un joguet a casa, i encara en tenim molts més pels que anirem rebent. Bueno, i continueu generant sinergies, sí, de solidaritat amb el barri, amb la zona, i en aquest cas amb Creu Roja, no? Avui estem a punt, dintre de res d'uns minuts, s'inaugura una exposició perquè la gent pugui venir a veure aquestes obres d'art, però que té aquest trasfons de dir, anem a continuar fent coses, no? Anem a continuar fent coses, anem a continuar rebent refugiats que necessiten un lloc on dormir, un lloc on sentir-se a casa, a pesar que estan molt lluny de casa seva, un lloc on poder menjar calent. Molts hem de tenir en compte que venen amb autobusos des de 2 dies viatjant, menjant entrepans freds, tal, i quan arriben aquí ens explicaven l'altre dia també des de Creu Roja que quan acompanyaven els refugiats a les habitacions hi havia moltes, perquè sobretot venen dones, i nens que entraven a l'habitació i es ficaven a plorar, no? Queien perquè veien que els havien tractat amb dignitat, no? I que els havien tractat amb carinyo, i això els emocionava molt, i alguns, fins i tot, que havien d'anar a famílies d'acollida aquí, deien, no, no, que jo em vull quedar, no? Em vull quedar al Renaissance, no? Em vull quedar aquí en aquest hotel, no? Que s'està molt a gust, no? Sí, que sí, i ara amb Creu Roja, pues, a nivell de l'exposició, pues, també havíem pensat amb la comissària de la Beltrán de que tots els ingressos, els donatius que vulgui fer la gent, els invitats de la inauguració i els propis artistes que donaran part de la seva obra a Creu Roja, pues, ho puguin fer, no? És una manera solidària d'entendre el que és el negoci del turisme, no? També donar-li un altre punt diferent. Moltes vegades que el negoci del turisme té aquesta etiqueta, no? Moltes vegades té, el turisme que ens porta a Barcelona plena de gent, turisme massiu. És a dir, de vegades té una etiqueta negativa que no se la mereix, no, el turisme? Totalment, però nosaltres aquí ho recordem molt, i a Catalunya és un dels nostres valors, no? També nosaltres sobretot ens dediquem a fer feliç a la gent. I ens és igual d'on vingui, i ens és igual d'on arribi, i ens és igual quina situació personal tingui, no? Però si hi ha alguna cosa que sabem fer, i crec que sabem fer molt bé, que és fer feliç, cuidar els nostres clients i tal, si ho podem fer amb gent que està especialment necessitada, doncs amb la pandèmia i ara amb tota la crisi d'Ucraïna, doncs estem encantats de fer-ho, i ens fa molta il·lusió. No creiem a Catalunya en negocis que no siguin solidaris, no? Els negocis han de tenir una part integrada i pròpia de solidaritat, de mirar el que passa al costat, de mirar el que passa al món, i això és ADN nostre, no? Cuidar la gent i cuidar la gent. Adela Beltrán és la comissària d'aquesta exposició que es fa dins d'un hotel. No esteu massa acostumats els artistes a exposar a hotels, més aviat són les galeries d'art o els museus, oi? Així és, així és. Passa que aquest hotel té una que el dissenyador que va dissenyar l'hotel, Jan Nobel, ja té, i és molt peculiar, i ha creat una obra d'art, i a més és un hotel molt solidari, no? I a nosaltres ens ha agradat una mica vincular el nostre art, que també està sent solidari, amb aquest tipus de cadena hotelera a Catalunya que realment està fent molts actes solidaris. I aprofitar l'entorn, que és un entorn de vegetació, i nosaltres hem creat un vincle, una història molt relacionada amb aquest espai. Anem a parlar dels artistes que treballeu en aquesta exposició i que amb les vostres obres d'art poseu el granet de sorra. Sí, mira, es tracta d'una exposició d'artistes internacionals. Tenim una noia ucraniana que es diu Oliver, un artista que és de Xile, que es diu Víctor Silva, després està la Mrs. Tulip, que és mig de Nova Zelanda i mig holandesa,
y un artista de aquí. Todos los artistas, la gracia que tiene es que están vinculados aquí en Cataluña, que están viviendo aquí. Que al final es lo que digo, que Cataluña es un país de acogida y de acogida de artistas también. De acogida de artistas. Sí. Aquests cuatro artistas, a més, treballen amb tècniques dins del món de la pintura, tècniques molt actuals, molt diferents. Sí, és art contemporani, però amb tècniques totalment diferents. Aquí veurem moli, veurem impressió, veurem... bueno, tècniques molt diverses i a més resultats molt diferents, però que gràcies a l'hotel i al recorregut una mica la història de l'exposició queden molt ben lligats. Bueno, llavors la qüestió és entrar dintre de l'hotel, veure aquestes obres d'art, sí, sí, qui sí. li agradi comprar art i s'animi pot adquirir alguna d'aquestes sí, obres. I a més, la gran avantatge és que la meitat de les obres, els artistes són molt solidaris, i han decidit que la meitat dels diners que val cada obra s'entregarà per a Ucrània. Per a Ucrània, que és una causa que en aquests moments, oi? Sí, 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 sí. Bueno, una causa que preocupa a tota Europa, no? Sí, que el món de l'art també té sensibilitat cap a aquestes coses, evidentment. L'art és un món molt sensible i que connecta sempre amb el que està passant, constantment. Amb les emocions, no? Com aquestes obres d'art, no? Així mateix. Bueno, avui vindrà molta gent aficionada a l'art en aquesta presentació, no? Sí. Com amb aquest edifici, que vull que ens ho comentis, perquè sé que el coneixes molt bé, que, com deies tu, és una obra d'art, aquest hotel, que és molt desconegut a la nostra ciutat, no? Sí, mira, a mi, quan vaig arribar aquí, el subdirector Marc em va explicar una mica la història, no? I, clar, Jan Nobel va pretendre que aquest hotel fos una palmera, no? Que fos... Llavors va començar per un soterrani, una part baixa molt fosca, més marrón, més terra, i a mesura que anava pujant, doncs era com una palmera que anava fent-se gran. I per això totes les finestres ja són... És que, clar, tu passes per fora i ja veus una obra d'art, no? Són, doncs això, moltes palmeres, no? A través d'això, nosaltres, bueno... Vaig organitzar, vaig buscar una sèrie d'artistes que realment estan movent molta obra ara i que són internacionals i que l'obra també l'estan movent de forma internacional i vam començar a construir aquesta història, no? La mirada de dos nenes que estan mirant un bosc, que el bosc està format per les obres d'aquests dos artistes i que a mesura que les nenes estan més concentrades i més meravellades amb aquest bosc, el que els va sortint de la imaginació va omplint les plantes superiors de l'edifici, que amb una tècnica molt més expressiva, molt més impulsiva i més mental. Llavors es veuen doncs, això, obres de molt diferents però que transmeten moltes sensacions. A més, hem volgut lligar-ho amb música clàssica, amb un cant d'ocells per integrar encara més doncs, tota aquesta natura amb aquesta música. És un hotel que convida a que tot aquell que té sensibilitat cap a l'art es passi per aquí, per aquesta zona de l'Hospitalet, davant de la Fira, on hi ha aquest hotel que és una gran palmera, un símbol també de la Mediterrània, les palmeres. No? Totalment. A la fi, oi que sí? Així és. Bueno, doncs vindrem, podem... Les portes estan obertes sempre dels hotels, ja ho sabem, nosaltres sempre insistim, entreu als hotels, no us faci vergonya, podeu entrar, sou benvinguts, i en aquest cas, en aquest hotel, per poder veure art en directe, l'edifici en si ja ho és, i a més, doncs, amb aquesta mostra que ajuda i que recapta fons per la Creu Roja, doncs, es pot contribuir també, per què no, a causes solidàries a través de l'art i del turisme, que el turisme moltes vegades té aquestes Totalment. Etiquetes, com dèiem amb el director, de que el turisme tot són coses o aspectes negatius, no, té moltes coses bones, s'han de posar en valor. No? Totalment, és una altra del punt de vista, no? que si foren els usuaris de fora d'aquí, gent que no s'imagina el que hi ha i que es trobi amb art dins de l'edifici, no? Dins de l'hotel. I bueno, ens han explicat que a molta gent els ha fet molta gràcia, molta il·lusió, doncs, perquè coneixien l'hotel i els hi ha fet il·lusió, no? Sí. Doncs moltíssimes gràcies, felicitats per aquesta gràcies iniciativa, tant de bo serveixi per, com diem, per col·laborar amb causes solidàries i que aquest hotel sigui ja de referència per l'art i per la solidaritat. Cadena Catalunya, cadena de casa. Gràcies. Gràcies a tu.